Enguany, a Sant Climent de Llobregat, com a la resta de municipis tiradaires del Baix Llobregat, aquesta pandèmia ens obliga a reformular les nostres exposicions de cireres. Per tant, celebrarem una 44 exposició de cireres confinada. I què vol dir? Doncs com que aquest any no podrem visitar presencialment la nostra carpa firal, ho farem online, amb un recull d'imatges de paneres i paneretes a través del canal de YouTube de l'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat. I de la mateixa manera, també gaudirem de totes les activitats que ens estan preparant les nostres entitats del poble. I qui sí estarà present a la plaça de la Vila, complint, això sí, totes les mesures de seguretat i higiene establertes, serà el nostre mercat pagès, on podreu adquirir i tastar el nostre producte estrella, les cireres. Tots els diumenges de maig, també s'hi ha collita els primers diumenges de juny i, com no, el cap de setmana 23 i 24 de maig. Així doncs, esteu tots i totes convidats i convidades a gaudir de la nostra 44 exposició de cireres confinada.